El torn de la intervenció de l'amic i periodista Josep Bernabéu, que ens farà un resum amb titulars de les diferents intervencions dels participants. Aquest petit resum que us faré jo és sobre les intervencions inicials que han fet els diferents ponents, no sobre les respostes que han efectuat ara a les preguntes que els ha fet el moderador. Us ho dic com a advertiment perquè en aquestes preguntes òbviament han entrat ja molt més a fons en determinats temes, mentre que en les seves intervencions inicials han estat una mica més generalistes o més lights, per dir-ho d'alguna manera. Bé, en primer lloc, constatar que tots els ponents dels partits estan plenament conscienciats dels efectes del canvi climàtic i que cal actuar amb rapidesa per fer-hi front tant a nivell públic com a nivell privat. De tot el que han dit, a veure, han sigut intervencions, com us deia, bastant generalistes, però alguns titulars crec que podem rescatar. L'Albert Bartolí seguirà el mateix ordre que han utilitzat ells durant la presentació. L'Albert Bartolí del PSC, crec que un dels titulars més interessants que ha generat i que coincideix bastant amb aquesta darrera intervenció que ha fet ara, és que les administracions, i en aquest cas l'Ajuntament de Vilassar, ha de facilitar als ciutadans poder apostar per les renovables, per poder fer front al canvi climàtic i que, per tant, els ha d'ajudar i no posar pals a les rodes. Ha parlat de la bonificació de l'IBI per plaques fotovoltaiques i de més, i una mica això que us deia, que titular aniria en aquesta línia. També ha dit que l'emergència climàtica l'hem d'afrontar des del minut 1 i que òbviament és una de les problemàtiques més importants que tenim com a societat. L'Agnès Salat de Vavor crec que el punt més interessant que ha comentat és que hem de reduir el nostre consum energètic i que sobretot hem de canviar el nostre model de vida per fer possible aquest canvi. Ha fet referència a que el Maresme, per la seva ubicació i òbviament Vilassar, és molt vulnerable al canvi climàtic i per tant és molt urgent actuar. També ha alertat dels perills entre cometes de les plaques solars, ja que, tot i que és una de les grans apostes per les energies renovables, aquestes plaques, però ha advertit que no hem d'oblidar que per fabricar-les també genera molt d'impacte en el medi. El Marc Oliva, de Junts, ha començat la seva intervenció amb una petita estirada d'orelles als organitzadors, explicant que haurien d'haver participat més grups polítics en el debat. I entre les diverses coses que ha dit, és molt interessant, ha dit que cal reduir, cal electrificar i que cal utilitzar les renovables, però jo em quedo amb el titular de que a Vilassar cal impulsar energies renovables també en el sòl agrícola, que es parla molt dels edificis públics, es parla molt dels edificis privats, però l'aportació aquesta del sòl agrícola l'he trobat força interessant. També interessant el que ha comentat que en els edificis públics i privats han de reduir el seu consum elèctric.
La Marta Rovira, finalment, d'Esquerra Republicana, ha fet un titular interessant, que és que tota l'energia que consumeix l'Ajuntament hauria de ser renovable al 100%, i que s'ha de fer tot el possible perquè això sigui. I ha esmentat també que en el 2030, si no al 100%, si més no al 50%, aquesta energia a nivell municipal ja hauria d'estar en marxa. També he comentat una cosa molt interessant, que evidentment l'Ajuntament ha de promoure l'eficiència energètica a tot el poble, i com a punt interessant d'aquesta afirmació dir també que una part d'aquesta energia, no sé si sobrant o no, però que hauria d'anar també per les famílies vulnerables. I finalment ha fet també una al·lusió a la transformació que ha de tenir la governança, i que la ciutadania ha de col·laborar més per aconseguir també un Vilassar més sostenible, que no és només una qüestió de l'Ajuntament, sinó que també la ciutadania ha de col·laborar. I això és el que, com us deia, he trobat que era més interessant d'aquestes intervencions inicials. Suposo que ara amb les vostres preguntes continuaran aprofundint i continuaran dient coses més interessants. Molt bé, gràcies. Gràcies.